Decidim Gràcia. Com pots votar en línia? Ves a la pàgina www.decidim.barcelona i clica Registra't. A dalt, a mà dreta de la pantalla, sí, aquí. Introdueix el nom, els cognoms i l'adreça de correu electrònic. Prem el botó vermell d'aquí baix, on hi diu Registra't. Rebràs un correu amb un enllaç de confirmació. Hi has de posar el DNI, el NIE o el passaport, la data de naixement i el codi postal. Ah, i no t'oblidis de seleccionar que estàs d'acord amb els termes d'accés al padró, perquè puguem verificar el teu lloc de residència. Molt bé, ara ja pots votar. Dins Coproducció de Projectes de Gràcia trobaràs les diferents propostes. Tria com a mínim un projecte. En pots escollir tants com vulguis fins a arribar a un màxim de 150.000 euros. Si vols consultar un projecte amb més detall, ho pots fer clicant en el títol i així també te'n podràs descarregar més informació. Ara només caldrà que confirmis el vot i ja hauràs acabat.